Escoltes Tarragona Turisme, el podcast de la nostra ciutat. I una setmana més, i gràcies al turisme i Tarragona Turisme, aquesta marca que ens apropa al nostre sector tan bonic i ple de coses a casa nostra, i en aquest oferiment que fem de raconets que el turisme adora i que nosaltres també, els tarragonins i tarragonines, ens agraden tant i estimem tant. Avui volem parlar de la ruta dels primers cristians de Tàrraco, que jo ara li comentava a micròfon tancat al convidat que us presento, que jo no l'acabava de conèixer del tot. Sabia que existia, però m'he sorprès també de tenir una ruta amb tantes coses boniques i tan ben lligada i tot tan ben conduït cap al món romà. Us presento, l'Andreu Muñoz és historiador, arqueòleg i director del Museu Bíblic i Museu Diocesà de Tarragona, i impulsor, com ja també deia, d'aquesta ruta dels primers cristians. Andreu, molt bon dia. Molt bon dia. Sempre està bé aprendre, no? Vull dir, encara que faci molts anys que jo visc a Tarragona, molts tota la vida, descobrir coses nunca es tarde si la dicha es buena, no? Exactament. Molt bé, molt bé. Exactament. Aquesta ruta dels primers cristians, explica'ns què és això, a veure. La ruta dels primers cristians és una ruta que plega un patrimoni molt singular que tenim nosaltres a Tarragona, connectat amb el patrimoni romà, perquè quan parlem de paleocristià estem parlant del patrimoni que plega la cultura cristiana des dels segles, en concret a Tarragona III, fins que arriba ja al món visigot i finalment es perd amb l'entrada, amb la incursió arabo-berber. Podríem dir és el món de les catacumbes, és el món de les primeres persecucions, és el món de la primera oficialització per l'emperador Teodosi. Doncs bé, Tarragona, possiblement, no possiblement, Tarragona és tal la ciutat que té el patrimoni paleocristià més gran de tota la península ibèrica. No? Ah, és a dir, la concentració d'elements arqueològics, de cultura material i monumentals, la converteix en una ciutat d'un ordre importantíssim, no només per la península ibèrica, sinó, diguem-ne, a nivell internacional. El que passa que moltes vegades, tu ho deies, Sílvia, abans, no? El patrimoni omnipotent romà ens tapa aquest altre patrimoni, que també és romà, no ho podem oblidar, però que és més específic d'aquesta cultura cristiana. I a més, sense aquest primer patrimoni que tu parles, d'aquesta cultura cristiana, doncs clar, no haguéssim passat a l'altre, no? Vull dir que és tan important i com un embrió que dona pas a aquest gran patrimoni del món romà, Andreu. Ho dius molt bé, és un moment de frontissa entre el món romà clàssic respecte al que després serà la ciutat medieval i la importància, diguem-ne, eclesiàstica, no deixa de ser una ciutat metropolitana i primada, que justificarà tot el patrimoni medieval tan imponent que té la ciutat. Per tant, és un període realment important. Hem de pensar que aquest patrimoni ve donat per l'existència d'una primera comunitat cristiana a mitjans del segle III. És a dir, Tarragona, l'any 259, executa, per ordres de l'emperador Valerià, el bisbe de la ciutat, Fructuós, i els seus diaques, Auguri i Eulogi, un 21 de gener de l'any 259. Això converteix aquests màrtirs cristians en els màrtirs més antics de tota la península ibèrica. I aquests màrtirs, que van ser executats a l'amfiteatre, van ser enterrats per la comunitat cristiana de Tàrraco en l'espai que avui dia coneixem com la necròpolis, en un enterrament discret, però que ha arribat al segle IV, en el moment en què ja Constantí havia tolerat la religió cristiana i que l'emperador Teodosi la proclama oficial, doncs aquesta tomba es va monumentalitzar, va créixer al damunt d'aquesta tomba una gran basílica i una gran àrea d'enterraments al voltant, amb tot un santuari que era centre de peregrinació de molts peregrins que venien de tota la península ibèrica i de fora d'ella a venerar aquesta figura dels protomàrtirs tarraconenses. Clar, això ha generat una cultura material que d'ella sabíem molt poc, pràcticament en el primer terç del segle XX, però que després tota una sèrie de descobriments, de posada en valor d'aquests monuments, ha fet que tinguem, això que te comentava abans, un dels patrimonis més imponents de la península ibèrica. Sí, potser aquesta marca que sempre fem servir de Tarragona romana, jo crec que és una marca que jo ara, prometo, Andreu, ja matisar i concretar. Romana sí, però
no? Però vull dir que és una llàstima, no?, de vegades amagar tantes coses que tenim històriques, i en aquest cas, si som la ciutat més important de la península, gràcies a aquest patrimoni, home, traiem pit, no?, també, Andreu? Traiem pit, clar, perquè mira... És la teva feina, de fet, no?, poder presumir d'això. Traiem pit, però ho fem amb convicció i amb rigor, eh? No vol dir que ara estiguem fent xauminisme d'una qüestió trivial. Traslladem-nos a Roma per un moment. Mm-hmm. Roma, quan nosaltres visitem la Roma eterna, la visitem perquè és la ciutat dels Cèsars, però és la ciutat dels papes, eh? Sí. I juntament amb el Coliseu, amb les termes de Caracal·la o amb el Circ de Màxim, acabem visitant les grans catacumbes, les grans basíliques del Laterà, del Vaticà. És a dir, hi ha un patrimoni romà, hi ha un patrimoni cristià, que són les bases, les columnes. Tarragona és una mica una Roma, podríem dir, no sé si a dir-ho en miniatura, però té aquest concepte, és la Roma dels governadors, aquesta Roma imponent del circ, de l'amfiteatre, del fòrum provincial, del recinte de culte imperial, però al costat, l'amfiteatre, penseu que la singularitat de l'amfiteatre no està en l'amfiteatre mateix, sinó en el fet de que tinguem un monument dintre, un parell d'esglésies sobreposades que marquen un culte martirial continu, cosa que això no ho té cap lloc de tot el món. Penseu en la necròpolis, un dels espais més espectaculars i més vastos del món paleocristià dels territoris occidentals, amb una col·lecció, diguem-ne, de sarcòfags, de laudes sepulcrals, d'epigrafia genial. Pensem en la basílica trobada en el Parc Central, que és un únicum dintre de la península Ibèrica i una petita rèplica del que va ser Sant Pere del Vaticà en l'època de l'emperador Constantí. I acabem a Sencelles, on tenim, bé, un monument que encara no som capaços d'acabar d'interpretar en la seva plenitud, però amb una decoració de mosaics musivària en la cúpula que la fa també única al món. És a dir, quan un entra en aquella mole, en aquella cúpula, i dius aquí, l'atmosfera està inalterada després de més de 1.500 anys. És realment un patrimoni que, tot en conjunt, no?, obté un relat, a més, molt coherent, que seria, és tan bonic, no?, de poder anar acompanyant. I funciona, és una ruta, que passa que està, actualment, està molt lligada de vegades a la dimensió acadèmica, amb aquella mena de turisme, com us ho diria, de finezza, que coneix l'arqueologia, però crec que encara cal transcendir a la dimensió de la socialització, apropar al gran públic, no?, aquest patrimoni tan singular, que no és una exageració, és a dir, realment estem davant d'un patrimoni dels més imponents que tenim a la península Ibèrica. De fet, quan parlaves de l'amfiteatre, jo que vaig estudiar al Col·legi del Miracle i tenia com a vista, sempre ho dic, el mar i l'amfiteatre, que crec que ningú té al món aquestes vistes, no? I més quan l'amfiteatre encara no estava protegit, que clar, nosaltres entràvem i sortíem per dins l'amfiteatre, no? Jugàveu allà. Jugàvem, és veritat, era un lloc de jugar i de saltar, imagina't, aquelles pedres i pujar i escales... Però quan he portat amics i amigues a veure'l, és veritat que el punt de les esglésies és el que fa que la gent digui, com? No? Vull dir que l'amfiteatre imposa, i a més amb el mar del darrere, vull dir que per si mateix, però quan dius, mira, i aquest tros és una església. És quan la gent s'apara, diu, com una església aquí dintre, no? El raconet, és una passada això, eh? Efectivament. Jo també recordo de petit que el nostre joc era fer tota la creu llatina saltant, que dic, ara m'horroritzo només de pensar si m'haguessin vist els pares. Molt fort, molt fort, sí. Certament, mireu, l'amfiteatre de Tarragona, el que diré ara és una petita bestiesa, que me perdonareu, veritat, però el seu grau de conservació no és que si és un amfiteatre, bueno, és com amfiteatre clàssic, què voleu que us digui? Vols veure un amfiteatre clàssic? Ves a Arles, ves a Nimes, ves al Coliseum de Roma o al Gem d'Àfrica, o a Verona, Però la gran singularitat, allò que, insisteixo, el fa específic, és saber que hi ha en un punt concret es va produir l'any 259 el martiri dels màrtirs més antics de la península Ibèrica, que ja en el segle V devia existir un monument commemoratiu
que feia que aquest espai fos un locus sanctus, un espai sagrat en el qual arribaven les peregrinacions, que a finals del segle VI hi ha la suficient capacitat econòmica per erigir una basílica d'època visigòtica que es va fer amb una modulació sagrada. Va ser una cosa formidable tal com la van concebre, que va perdurar segurament a l'època mossàrab, que va arribar a l'època medieval i en el segle XII es va construir un temple imponent al costat de la platja, algo que és increïble, perquè dius la pirateria, que continua en l'època dels frares trinitaris i que arriba fins a nosaltres, quan encara cada 21 de gener de cada any, allà la comunitat cristiana, amb el bisbe de la ciutat, baixa encara a fer el memorial d'això que va passar fa més de 1.700 i pico anys. Això us asseguro que no hi ha un amfiteatre en tot el món que ho tingui. Doncs mira, ja ens fa únics, diferents i especials. L'Andreu ve amb un tríptic que jo també vaig anar a buscar l'altre dia, perquè dic, vaig entrar-me bé de les coses. Per la gent que ens escolti i ens vegi ara mateix, Andreu, si diu, molt bé, aquesta ruta de cristians, on vaig? Què miro? Què trobo? Què hi ha? Aquest tríptic el poden trobar en la web del Patronat Municipal de Tarragona, amb materials complementaris. Hi ha algun vídeo molt xulo, creat ex professo perquè es pugui entendre els continguts de la ruta. I la proposta és que, d'alguna forma, partint del Seminari de Tarragona, on tenim la capella de Sant Pau, la tradició sempre evoca a Sant Pau com el primer que va evangelitzar aquestes terres, és més aviat una tradició pietosa, però allà hi ha un centre d'interpretació molt bonic que t'explica tota la ruta. Quan venen grups de fora, és un punt interessant, estratègic, perquè allà descansen, allà estan reubicant-se, i aleshores, a partir d'aquí, visiten catedral i museu bíblic, on hi ha també, a la vegada, les relíquies dels màrtirs Fructuós Auguri i Eulogi, i en el bíblic un espai d'interpretació de l'època paleocristiana. Se baixa a l'amfiteatre és un espai que evoca el martiri, conservem les actes originals d'aquest moment, entre el segle III i segle IV, molts dels visitants les llegeixen perquè hi ha referències concretes. És una petita finestra, no?, oberta a l'amfiteatre, és aquest patrimoni immaterial que també acompanya el material, i des d'allà es va visitar l'àrea de la necròpolis, aquest gran santuari martirial, més la basílica que està dintre del parc central. I generalment ja s'acaba, combinant-lo amb la tarda, amb la visita del conjunt monumental de Sencelles. Per dir-ho d'alguna forma, aquest és l'itinerari lògic. No vol dir que cadascú adapta a les seves necessitats. Exacte. Mira, podré anar a l'amfiteatre i podré anar a la necròpolis. O anirà a la necròpolis i anirà a Sencelles. Això sí que hi ha moltes combinatòries. I al voltant de la ruta també hi ha tota una sèrie de propostes de tallers pedagògics que també es va treballar en aquesta comissió, no?, que van formar diferents entitats amb el pal de paller del Patronat Municipal de Turisme i que realment la fa molt interessant. Clar, què ens passa avui dia? Que hi ha determinats moments que encara estan en fase de restauració. Sí. Això ens presenta una certa debilitat, per una banda, però també crec que ja hi ha tot un relat constituït en el que ens hi podem ubicar i que progressivament el podem anar millorant. Andreu, si et faig triar tu especialment allò, por cariño, un dels racons que has parlat, jo sé que és difícil triar els fills, però clar, amb quin et quedes? Un lloc especial que diguis, ostres, que té una màgia que no la trobem a una altra clar, ciutat o país. Clar, és com el dels fills, no? Exacte. Quin dit te treuen de la mà, sí, que no? Bé, això sí que triaria de totes formes. L'amfiteatre per mi és la síntesi, sí, d'aquesta ruta, perquè allà està expressat tot el que és el sentit, el relat d'un patrimoni que té com a especial que va iniciar-se en el segle III, però avui dia no ha acabat, no? Fins i tot quan a l'amfiteatre el mires des del cel, amb aquella elipse, no?, i una creu, no?, que la marca en aquella basílica que t'està definint un punt, allò és imponent. Allò és que, aviam, ens han vingut companys d'arqueòlegs del Pontificio Instituto d'Arqueologia Cristiana de Roma, que no els has d'explicar res, que no hi hagi en el món. Jo he vist, no?, sí, doctors en arqueologia cristiana que s'han emocionat en aquell punt, perquè allò és un espai que és únic, no? És veritat. La monumentalitat, possiblement, i la bellesa de Sencelles, segurament sí, no la té. Però aquella mena d'història, arqueologia, espai màgic en el que pots retrocedir en el túnel del temps, això no té preu. I a més, si agafes un bon dia amb una mica de sol, jo crec que l'espai és meravellós. Aquell blau del cel, del mar, amb la pedra, amb el verd,
la combinació de natura i colors... Ho escolta'm, de nit, quan, per exemple, representa la passió de Sant Fructuós al costat del Mediterrani, una nit d'estiu... Meravellós. El foc, els colors, la història, l'espectador que quan està veient aquella representació teatral és a la vegada espectador i és protagonista perquè representa persones reals. És a dir, s'està representant un fet que és real i que crec que és un complement també molt ideal a la ruta. Clar, hi ha persones que venen quan hi ha la representació de la passió i combinen aquesta representació de la passió amb tot el que és la ruta. No? La veritat és que parlaria amb l'Andreu molta estona perquè m'encanta. Jo, la gent que té passió pel que fa i que en sap tant, és un gust perquè t'ho explica tan bé que et quedes enamorada. Però abans de marxar, aquesta és una pregunta gairebé personal, si em permet, Tarragona Turisme. La Nina Dibori, no que l'autèntica original no està exposada mai, sempre està guardada? No, ara està exposada. Ara ja està exposada. Sí. En el museu arqueològic la tenen exposada i és una cucada. Però molts anys hi havia com una rèplica, Sí, hi havia com una rèplica. I, de fet, en algun espai també se conserven altres rèpliques. Al Bíblic, per exemple, tenim una rèplica perquè la gent doncs, també pugui d'alguna forma visitar l'autèntica. I és formidable, no? És que és molt guai. Un aixovar que apareix en la tomba d'una nena que estaria justament als peus de l'antiga basílica de Sant Fructuós, enterrada, no sabem si era una nena cristiana o no, possiblement sí, enterrada pràcticament als peus del que va ser la gran basílica, que avui dia està enterrada entre la necròpolis i l'edifici de la Tabacalera, però que encara les seves restes es conserven. Molt bé. Doncs aclarida aquesta cosa personal, que jo pensava, on està la Nina Dibori, que a mi és un objecte que em dona molta curiositat, no? Perquè amb tot tan gran, tan majestuós, aquella nina que és petiteta, a més, no? Ara que és tot tan gros, i tan conservada i tan ben feta, articulada, la veritat és que és una meravella. Andreu Muñoz, com ja deia, historiador, arqueòleg, director del Museu Bíblic Diocesà de Tarragona i sobretot també impulsor d'aquesta ruta dels primers cristians que avui hem conegut, i jo agraeixo moltíssim. I ara, quan digui que Tarragona és romana, no només romana, que tenim paleocristià i moltes més coses. Andreu, tot un plaer, de veritat, i gràcies. Sílvia, com sempre, el plaer és meu. Gràcies, bon dia. I amb l'Andreu parlem avui de turisme i tenim més convidats que anirem descobrint setmana rere setmana.